sempre s'ha de fer promoció turística i ja no només eh, que xerràvem de si les grans empreses sempre continuen, les grans marques sempre continuen fent promoció del seu producte on doncs només faltaria, sinó també com a... Com a està claríssim que la promoció sempre s'ha de continuar fent, ja no m'allargaré amb això, el que també s'ha de fer és una gestió turística. És turística perquè tot això de bon molt bé, de ser cas a causa, molt bé que han tingut tant els residents com els visitants una sensació d'aclaparament, de, de una sensació d'opressió, de, de, que eren massa durant la temporada turística. Bé, i aquí el que s'ha d'intentar és reduir factors que provoquen aquesta situació, de, aquesta sensació de massificació. Hi ha que fer promoció turística, el que passa és que hi ha que fer-la bé, a la promoció turística. És cert que potser no hi ha que fer promoció turística per augmentar el volum de turistes a les Illes Balears, però sí que hi ha que fer promoció turística per millorar el turisme a les Illes Balears. I això és el que crec que obvia eh, a, a més a Mallorca i a senyor Pestiga concretament, és que la promoció turística es pot enfocar adequadament. Si s'enfoca per millorar, per desestacionalitzar, sí, nosaltres volem desestacionalitzar i intentar allargar la temporada. Si s'enfoca si la promoció turística per eh, millorar determinats tipus de turisme i combatre, per exemple, el turisme d'accessos, doncs nosaltres jo no, no, jo, no concebeix, nosaltres no concebim la possibilitat de que es deixi de fer promoció turística, ho dic sincerament.